del jovent. Això ho vam abordar per la nit, eh? No. Bona nit, Mac. Veieu que queda? Això sí que és fer un llit. Serveix perquè quan el malalt es mou, doncs no es desfaci. Nosaltres estem acostumats amb el llençol de sota, que hi ha gomes a casa, doncs aquest és una manera... Els malalts també fan el Via Crucis, al costat del Gave i al davant de la gruta. Que estàs en un sofà. Nosaltres. Ell és el nostre model. No n'hi ha altre. Ell és el qui dona sentit al camí de la nostra vida. Per vostra passió sagrada, adorable Redentor, perdoneu Us adorem el Crist i us beneïm, perquè amb la vostra santa creu heu redimit el sagnat i s'esforça a portar-la amb tot el valor. Cau primera i segona vegada. Les espines s'enfonsen més amb la caiguda. Una lleu ferida t'impulsa a que no siguis. a les filles de Judà, si ploro... Ramon, el que ha d'anar certs dies, això ja els És l'última nit a Lourdes per aquest any. Així només creu les banderes. Dos y tres. Muy bien. Està bien? Ahora que está...